3x4 Info, la pàgina d'informació a internet que t'apropa tot el que passa a les comarques del Maestrat, els Ports i la Tinença.
Bueno, l'obra bàsicament, com a història, el que preparem són uns espaguetis i se trata de jugar amb això, amb tota la dinàmica de preparar uns espaguetis, tot el joc que pot generar, vull dir, des de tirar l'aigua, només inclús el moment de sortir l'olla és un joc també, diferents elements, la salsa de tomata, els espaguetis quan ja estan cuits, tot això fa un joc i jo crec que el públic juguem a dos nivells, que és uns per a que els pares, els més grans, s'ho passen, hi ha un quarts gags per a que els pares s'ho passen bé, però sobretot està ple d'estímuls, tant sonors com visuals, per a que els més menuts estiguin contínuament en atenció i sorprès. És molt clar que, primer, la duració no hauria de ser més de 30 minuts, però sempre han d'estar passant coses, vull dir, el nadó o el xiquet a la que se repeteix algo dos vegades ja desconnecta. Entonces, sempre tenim que tindre el tempo suficient com per aguantar una cosa i canviar la següent, si no és molt... 3x4 Info, la pàgina d'informació a internet que t'apropa tot el que passa a les comarques del Maestrat, els Corts i la Tinença.